És una demanda que ens van fer arribar els veïns i veïnes, sobretot pares i mares preocupats pels seus fills i filles que sortien de la plaça de Montserrat i accedien a l'altra zona d'esbarjo, i per tant aquest pas elevat el que fa és connectar dues zones d'esbarjo infantil i donar seguretat en aquestes dues zones i obligar els cotxes a alentir la marxa per tal d'evitar possibles accidents. I l'altra és les pilones del final del carrer Pau Muntades. També ens ho van fer arribar diferents veïns preocupats per les curses de cotxes que es feien molts dies a la setmana aquí en aquest carrer i que al final del carrer Pau Muntades giraven en rodó els cotxes a gran velocitat, donant una inseguretat absoluta. Les millores que volem per Pau Muntades no són només aquestes, sinó que el que nosaltres imaginem i el que nosaltres proposem és una millora integral de tot el carrer Pau Muntades. Ja ho vam portar al nostre programa electoral i és convertir el carrer Pau Muntades, segons el nostre model de ciutat i segons el que nosaltres pensem, en una futura rambla pel barri de Montserrat. Dins del nostre model de ciutat tenim el projecte de les rambles als barris, aquells barris que estan apartats del centre de la ciutat o que estan més allunyats del centre. Proposem que tinguin el seu propi eix de vianants, el seu propi eix comercial i la seva pròpia rambla per fer vida de barri, per fer vida en comunitat, per comprar, per passejar amb tranquil·litat i per estar-s'hi.